Els valors no és allò que nosaltres fem, sinó és allò que som. Els valors d'una institució i també d'una ciutat no poden ser molts. Però una de les característiques que té Barcelona és aquest punt d'inconformisme. Llavors és una altra manera de viure la vida. Quan per primera vegada dius, ara podem dissenyar des de la capital d'un estat com volem ser en el futur, pots unir somni, projecte i després plasmació d'aquest projecte a partir de plans d'actuació, no? Si Barcelona actualment ja té unes finances altament sanejades, que no té problemes financers, el fet de que Catalunya sigui un nou estat no ha de suposar cap cosa addicional, al contrari, és a dir, és l'oportunitat perquè Barcelona pugui tenir un estatus especial i pugui disposar dels recursos suficients per finançar les despeses que fa actualment i les que pugui assumir en un futur. Per Barcelona, el model més adequat seria un model basat en dos impostos. L'impost sobre la propietat immoble i després un impost sobre la renda en el moment en què l'Ajuntament de Barcelona hauria de poder assumir noves competències, sobretot en educació, per exemple, primària i secundària, i també en serveis socials. La situació de les infraestructures de Barcelona, el que estem en una situació és en una dotació d'infraestructura correcta, sobretot en aquelles que garanteixen la comunicació amb Madrid, per exemple, el tren d'alta velocitat. Molt mal resolta la comunicació entre infraestructures, per exemple, els accessos a l'aeroport, els accessos al port, i simplement els gestors de les grans infraestructures de Barcelona estan massa lluny i tenen altres territoris al cap. Jo crec que en termes generals el repte més important que té Catalunya pensant en el futur és tota l'articulació del sistema de metro regional de Rodalies per connectar-les a la vida real. La marca Barcelona té aquest doble tarannà, que diametralment oposat, perquè per un costat en l'àmbit municipal, en l'àmbit del ciutadà, és el més proper, el que ens agradaria que fos Barcelona, i per l'altre costat és el referent internacional d'una ciutat que en aquests moments és líder pràcticament mundial en molts dels rànquings i és la ciutat que moltes altres ciutats s'emmirallen. Són, per tant, dos extrems oposats, però que curiosament funcionen bé amb un únic discurs. El que ens ha estat bé com a ciutadans de Barcelona ha estat molt atractiu als ulls del món. Per què? El món de saber viure i de saber treballar, no? Una ciutat intel·ligent on la gent sap viure, sap treballar, vol crear una economia de valor afegit i un lloc que és il·lusionant. Barcelona ja no ha de ser només atractiva per venir a passar un cap de setmana, Barcelona ha de ser atractiva per captar talent, per captar inversions, per captar noves tecnologies, per captar un perfil de persones que poden triar arreu del món i malgrat tot diuen Barcelona ho té tot. El principi segons el qual una ciutat viu de la gent que ve de fora és un principi gairebé universal. Les ciutats creixen bàsicament perquè són atractives i la seva diversitat humana no és que sigui, diguem, no és que no sigui un problema, és que és un requisit. Hem de lluitar perquè, diguem-ne, quan Catalunya sigui un estat independent, els barcelonins, tots els barcelonins, inclosos els anomenats immigrants, continuaran sent catalans. La capital de Catalunya ha d'estar al servei del país. I la veritat és que és un motiu d'orgull en aquest moment tan important poder col·laborar. Hem fet aquest llibre perquè vivim un moment històric, un moment extraordinari que omplena d'il·lusió, d'esperança a la gent. Una esperança que no és una esperança quan se vulga. La gent que pensa que si nosaltres pues, aconseguim la plenitud de Catalunya, doncs podrem fer moltes coses que avui dia no podem fer. I podrem donar resposta en el somni que tots tenim, que és el somni de fer que aquest país i aquesta ciutat, que és Barcelona, sigui un país i una ciutat de benestar.